hiena és vil, infecta i salvatge. Jo mai no l'he vist essenciat, però sotmesa a un hàbil lideratge. N'extrauré tot el seu potencial. D'astúcia potser no en tens molta, ja està més escurada que un os, però simple com ets, ara escolta! Prepara't per un cop atroç. Estàs tan absent, tan en calma, ja es veu que no gira rodó, però et parlo d'un canvi al reialme. Vull tothom preparat per l'acció, preparats perquè ara és la nostra, preparats perquè no ho sap ningú. Tenim noves metes i anem de punteta. Què vols de nosaltres? Tu escoltes i calles, us heu de convèncer, tindreu recompensa quan arribi el moment oportú. Els injustos seran condemnats. Preparats! A punt per sembrar foc i cendra, a les ordres d'un nou rei guerrer. Però esclar, quid pro quo, cal comprendre que hi ha sacrificis a fer. S'acosta un futur de riquesa, sabeu que no en puc prescindir, però heu de complir una promesa: no moure un sol dit sense mi. Preparats per clavar el cop del segle, preparats per un frau aberrant. El pla més abjecte, tenaç i perfecte. Després d'anys d'oprobi, deixeu-me que ho provi. Ser un rei admirable, volgut, respectable, l'essència del bon governant. Ha arribat el moment esperat.